Nova reunió de la presidenta del govern, Francina Armengol, i els Consells Insulars, l'Ajuntament de Palma i la Felip, per tractar el pla de reactivació i transformació econòmica i social de les illes arran de la Covid-19. Armengol reclama a l'Estat un tracte preferencial en els mecanismes d'impuls de l'economia i demana que el repartiment de fons de contingència segueixi criteris d'impacte de la crisi i respongui als sacrificis realitzats per Balears. La cap de l'executiu afirma que les illes estan preparades perquè Formentera pugui iniciar la fase 1 del desconfinament si el govern central ho accepta finalment. També perquè Menorca i Eivissa puguin avançar en aquest procés. Nosaltres estem preparats i el que és la nostra obsessió és desconfinament per passar a la fase 1 a Menorca i a Eivissa en el moment que ens diguin que sí. Si és possible fer-ho entre setmana, fantàstic. Si hem d'esperar dia 11 de maig, esperarem 4 dies més. No se tracta d'una carrera per fer via. Se tracta de que anem estant segurs sanitàriament de que som capaços d'anar obrint les illes, cada una d'elles, perquè d'això depèn que després puguem obrir-les a la mobilitat interna, després puguem obrir-les a la mobilitat externa. És un primer fons per pal·liar l'emergència de les necessitats que tenim i que és molt benvingut per part de les comunitats autònomes. Ara també ho he plantejat públicament ara i l'he plantejat allà. No és suficient en absolut per assumir la reconstrucció econòmica que necessita la nostra comunitat autònoma, però ell s'ha compromès a tancar-ho en les diferents comunitats autònomes.